Avui som a Puigverd de Lleida, comarca del Segrià, poble que ha ajudat a conquestes molt importants. Vaja, com jo amb els meus amics, que els ajudo a conquistar i després, res, sol com un mussol. A veure què passa avui. Maleta Roncato patrocina Quina Penya. Llucià, em pots explicar per què anem vestits de medievals? Perquè anem a una fira medieval, anem a conèixer una penya del Barça, hem d'anar ambientats, no, Nil? Una mica. Sí, però jo vaig a la fruiteria a comprar fruita i no vaig vestit de fruiti. Ja ho sé, però la penya organitza aquesta fira i, a veure, tothom va ambientat, per tant no et queixis, home. Llucià, tens 34 anys, estàs solter, tu t'has vist? Sí. Sí, però potser sí que tens raó. Si haig de trobar la meva donzella aquí, li haig d'agradar vestit i desvestit, que normalment és desvestit quan es fan enrere. Potser per una vegada et faré cas, eh? Sí, millor. Anem a canviar i anem a conèixer la penya, Sí. doncs. Tens raó. Sí. Avui som a Puigverd de Lleida, comarca del Segrià, poble que ha ajudat a conquestes molt importants. Vaja, com jo amb els meus amics, que els ajudo a conquistar i després, res, sol com un mussol. A veure què passa avui. I som aquí perquè avui és el dia. Coneixerem una penya molt culer i molt medieval, i tot relacionat amb Sant Jordi, el drac i la princesa. Sant Jordi, que seria Tito, el drac Mourinho i la princesa l'orelluda de la Champions, que és nostra. Que consti que això vam gravar-ho abans de saber qui guanyaria la Champions. Ho dic per si ens trobem pel carrer i ja amb el rotllo. Avui la penya barcelonista Puigverd de Lleida ens farà fer un salt en el temps, i no per recordar i rememorar carreres brillants com les de Lucendo o Romerito, no. Ho farem vestits, a més, com persones, i coneixerem aquesta penya 100% culer. No se sap mai quan pots trobar la donzella de la teva vida. Hola. Hola. Una mica massa passadeta per mi. Les cartes, sí. I a veure si fitxarem a Neymar. Perfecte. Vols una poma? No vull una poma, no. Una poma de Puigverd. No, gràcies. Avui la protagonista, la penya barcelonista de Puigverd de Lleida. I coneixerem a tot un personatge que és una institució al poble, que m'han dit que té una pilota molt especial, que no és una poma, precisament. Però vols una poma o no vols Que una no vull una poma! Vinga, Tot home. això amb la fira medieval. I unes bruixes, tot molt medieval, ja ho veieu. Nil, què? Què, Llucià, has trobat alguna donzella o no? No he trobat res. Per Nil? Vinga, va, entrem.
Claudi, d'entrada t'haig de felicitar perquè teniu una festa molt xula, molt ben muntada, amb aquesta fira medieval. Com hi participa la penya en aquesta activitat? Bueno, la penya participa preparant un esmorzar popular, com ja heu pogut veure, des de primer al matí, sobre les 9 comencem a repartir l'esmorzar i acabarem 11:30 o així, més o menys. Llavors, per aquí ja han passat 150 persones que han demanat l'esmorzar popular, a un preu assequible, i ens va bé la penya i a més participem a la festa, ja heu vist, del poble. I clar, vosaltres sou una penya molt jove, des de l'any 2004, i sou una penya talismàn. Per què? Per què? Sí, lo de talismàn em fet bé de preguntar-m'ho perquè si no us ho hagués dit jo. Des que hem muntat la penya, resulta que tenim 3 Copes d'Europa, 5 lligues, 5... Espera, t'ho diré perquè, com que sabia que em preguntaríeu aquesta... On vas amb això apuntat? Sí, perquè... Sempre ho portes a sobre, això, al damunt. Sí, si me'n deixo alguna, llavors me peguen els companys de la penya. Què teniu aquesta penya? A veure, què tenim? Sí, tenim, des del 2004 que estem fundades, tenim 5 lligues, 3 Copes d'Europa, 2 Mundials de club, 5 Supercopes d'Espanya, 2 Supercopes d'Europa i 2 de Su Majestat el Rei. A més, Claudi, vosaltres sou una penya que això està bé pensat en la filosofia familiar. És a dir, que tant penseu coses per la gent més gran com també pels més joves. També, sí. Què organitzeu pels més joves? Doncs mira, pels més joves, normalment ho fem per les vacances de Nadal, campionats de futbolín, un escalàctic gegant que ens agafava tota la penya, això en diverses èpoques. Un any vam fer l'escalàctic, l'altre un campionat de futbolín, llavors un campionat de PlayStation, i això ajuda que durant les vacances de Nadal els nois jovens i no tan jovens venen aquí. Els pares us ho agraeixen molt, els hi feu de cangurs, no? Inclús algun pare també s'apunta a la PlayStation, al futbolín, per recordar viejos tiempos, allò que jugaven al futbolín. Home, i a l'escalètic. I a l'escalètic també, sí. Vesses aquí fent campionats els pares contra els fills contra els pares, molt bé, sí, està bé. I feu visionats al carrer, a la fresca. Sí. El Barça es deu veure millor amb gin tònic. Barça a la fresca? Què anaves a dir, tu? Res, que el Barça es deu veure millor amb gin tònic. Ho veus com puja el jovent o no? Bueno, els gin tònics és pel jovent. No, tu no proves d'això, no? No, l'edat com nosaltres. Sí, però feu un tampoc. Ja ho veus, aigües i para d'això, no, aigües i para d'això. Bueno, doncs sí, normalment solem fer el que en diguem el gamper a la fresca. Gamper a la fresca, molt bé. Clar, perquè coincideix que és estiu, no? És estiu, això. I què feu? Doncs mira, aquí al carrer de la Penya, pantalla panoràmica. Tanquem el carrer, l'Ajuntament, també som una associació de l'Ajuntament, una associació més, encara que ens diguem Penya Barcelonista Puigverd de Lleida, som una associació més del poble. També vam participar en la carrossa dels Reis. L'alcalde és culer. Vam fer... Sí, és culer. Vam també col·laborar amb la carrossa dels Reis, vam fer carrosses, etc. Llavors l'Ajuntament, quan ens demana la nostra ajuda, nosaltres també col·laborem. Vies de finançament, quines són les que teniu aquí a la penya? Perquè és difícil, clar, perquè el preu de soci de quota és baixet. És el que anava a dir ara, o sigui, en principi els vies de finançament són molt descuetes i molt concretes, no? Perquè en pic, solament que et sobra 100 euros ja en tens prou, perquè el que tens que fer és acontentar el soci. Llavors tenim el bar, que ens dona una mica, llavors alguna subvenció que ara cada dia menys de les estaments estatals de Lleida, llavors l'Ajuntament també ens col·labora una miqueteta amb nosaltres, llavors tenim una miqueteta de merchandise, per dir-ho així. Merchandise? Sí, d'unes bufandes. Merchandising. Sí, així es diu. Així es diu, aquests tecnicismes anglesos ja veig que tu no et van. Hosti, que xulo, això. Sí, tenim aquestes... Plaques. Llavors això ho venem, també ens costen d'això, però... És bonic, això. És bonic, llavors tenim bufandes també de la penya. Aquesta és per mi, Sí, clar. Perfecte. Record de la penya barcelonista Puigverd de Lleida, perfecte. Nil, nosaltres ens emportarem això i jo també t'he portat un regal, però te l'hauràs de guanyar una mica. Sí? Aquí hi ha un pernil. I si et dic que el pernil té un nom propi, estem parlant de... Enrique Tomàs. Molt bé, president. Però no és aquesta la pregunta. Jo l'has d'assenyalar aquí, també. No, claro. Jo anava a buscar jamón, diguem. Tens el pernil si m'encertes les 3 preguntes de el cosí o no et cosí. Comencem. Sergio Busquets és un dels jugadors més importants del Barça. Em sabries dir quin sobrenom té? Opció A, el Pop de Badia. Opció B, Bussiluz. O opció C, el Calamar de Badia. La primera. Quin és? El Pop. El Pop de Badia. El Pop de Badia. Sí. El Pop de Badia? Sí, segur, Preci? Jo dic que sí. El Bussiluz?
No, home. No, això no. El pop de Badia, sí senyor. En tens una, vas bé. Continuem. El gener del 2004 el Barça va aconseguir la cessió d'Edgar Davids fins al final de temporada. Em sabries dir quina característica tenia? Opció A, que abans de cada partit s'havia de fer les trenes. Opció B, que portava unes ulleres protectores per un problema que té a la vista. Opció C, la característica és que ell no es desplaçava mai amb l'autocar del Barça, sinó que ho feia amb la seva Harley Davidson. No sé, el de les gafes me sona molt. Podria ser... A veure, les gafes. Quina era la segona? Que portava unes ulleres protectores? No? Qui era el que portava ulleres protectores? No em sona. La una, quina era? La una de les trenes? Sí, aquesta podria ser. Ell portava trenes? Tampoc. La tercera, se'n anava amb la Harley... No ho sabia. Amb la Harley Davidson? Sí, però aquí... Ara t'hem fotut, eh? Ara m'ha fotut, eh? Però, clar, com que no havia anat mai amb ell, però jo diria que eren les ulleres, eh? Les ulleres? Sí, jo me sona que portava ulleres... No. Jo em sembla que anàvem a ulleres, perquè Sí, eren les... com que no havia anat mai amb ell als desplaçaments... Jo en moto no l'havia vist, Jo en tampoc. Harley Davidson. I amb ulleres, sí. És un jugador que va fer la seva feina aquí, que no va passar tampoc sense pena ni estar glòria. mitja temporada. Mitja temporada, i que portava ulleres protectores. Sí, senyor president! Bueno. Bona, portem dues. Anem bon camí pel Mig perdó. per ens el fotrem tu i jo. Sí, no sé. Vinga, i l'última pregunta. L'exjugador del Barça, Thiago Motta, va jugar per primera vegada amb un equip professional l'any 1999. Em sabries dir amb quin equip ho va fer? Opció A, amb el Barça B, perquè va ser un jugador de la cantera. Opció B, amb l'Atlètic de Madrid. Opció C, amb l'Invernàlia Team Puigverd de Lleida. La tercera segur que no. Segur que no. L'Invernàlia, no? El coneixeria. El coneixeries, eh? Sí, Home, era d'estraler, el Motta. Sí, bastant, És a dir, bastant. I encara ho és. I encara ho és, Déu-n'hi-do, eh? Però va debutar amb un equip professional el 99. A veure, me pots repetir les primeres preguntes? La tercera no cal. Barça B o Atlètic de Madrid? La segona em sona bastant. Sí? Sí, espera, perquè en el Barça B, dius? I va sortir la cantera, que sí? Sí. Vale, doncs la És primera. amb la cantera. Amb la cantera, la 1. Amb la cantera tenim el pernil a la 1, tenim el pernil a les 2, tenim el pernil a les 3. Sí, senyor, era de la cantera. És que no, és que no interpretava de que si després havia anat a la No, abans. Quan va debutar? Tens el pernil per tu? Així m'ha tocat? T'ha tocat el pernil per tu, ja te'l pots quedar, d'Enrique Tomàs. El repartiré amb els companys de Sí, la Junta. jo et proposo que facis una pernilada, que quedaràs molt bé. Però és per tu, és per tu. No. Els companys segurament que li trauran Sí, segur. la seva... I m'hauries de fer un favor abans de marxar, que és... Jo t'agraeixo els vestits medievals, però és que no m'hi acabo de veure, jo, saps? Ja tinc una edat i... Bueno, doncs tindràs que tornar a les cosidores oficials, perquè nosaltres això mos ho deixen... A les que ho han fet, a les modistes. Els que ho han fet, i les que ho han fet i els que fan normalment els estandards. Has vist pel poble que hi ha... Sí, els estandards a tots els balcons. Doncs tots els que dissenyen i fan els estandards i han fet aquests vestits, doncs els tens que tornar amb ells. Jo, això no és meu. Doncs m'ho emporto. Ja serà el teu problema. Les trobaré per aquí a la fira, no? Sí, ara jo et diria trobar-les perquè estan per aquí. Perfecte. Ets un bon preci, eh? Gràcies. Claudi, moltes gràcies. I si veníem a la penya barcelonista de Puigverd de Lleida, havia de venir a veure una institució, que és en Josep Maria Val. Josep Maria, com estàs, eh? Molt bé. Escolta, jo t'havia de venir a veure perquè avui vull donar a conèixer la bonica història d'amor entre un home lligat a una pilota. Sí o no? Sí, que sí, bé que sí. Em sembla que és de les coses que més t'has estimat a la teva vida. Una pilota, la puc agafar? Sí, agafa. La puc agafar? És aquesta. Què té d'especial aquesta pilota? Explica'ns. Pues aquesta pilota té l'especial que hi ha les millors figures que hi podria haver al món llavors actual. Sí. Ara ja fa 10 anys que això està... Ja està en stand-by. Sí. Però, escolta, aquí hi ha més de 100 firmes. Sí. I per aconseguir aquestes 100 firmes, les has hagut de fer... És que no ets un home, ets una ombra, m'han dit, perquè t'infiltraves, et colaves per tot arreu. És veritat. Quines firmes hi ha aquí? Explica'm. Aquí, pues mira, Maradones, Sotils, Hi havia dos de Ribelinos, Cruyff, Sí. dos presidents de la FIFA. De la FIFA, quins? Sí, l'Stanley Rose Sí? i lo de l'Anys. I com vas arribar a aquests? Això, sí que Ja en tinc contactes, tu, eh? Sí. Com ho vas fer? Doncs pues mira, perden hores i sapiguen per allà en passaven, no m'esperaré aquí en aquesta escala, que ell només pot baixar per aquí. Però és a dir, tu estudiaves quins eren els seus trajectes, els seus moviments, i perdies hores i hores de cada dia? Sí, xiquet, sí. Sí. Però què passa, que tu vivies al Camp Nou o què?
Quasi bé que sí. Quasi bé, sí? Quasi bé que sí, que sí. Vivies molt a prop? Bueno, a 7 o 800 metres, 2 o 3 travessies així, allí, Collblanc. A Collblanc, val. I llavors cada tarda agafaves la teva estimada No, piloteta? no, cada tarda no. Ah, no. Quan sabia que hi havia un equip i... Estudiava, En això. quina hora entrenaran? Perquè allí érem 40 o 50 Carai. cada tarda, i los morenos que diuen... Ah, val, sí. I no, que venen a les 9, qualsevol empleat ho sabia més que ningú. Sí. Venen a les 9 o les 10, qui? L'Argentino Juniors, el Boca Juniors, el d'allò... Perfecte. I després, a I tres quarts de 9, en Josep amb la pilota allà. Allà quieto Allà per quiet. allí, i jo ja... Però tu t'has saltat cordons policials, és veritat, això? Sí. Ets una ombra, com Un ho feies? policia em tenia... A tu t'agafaven, els policies. Tenien agafar-lo. I tot hi veien el tio, en Josep. El dia que Home, va- ets el de la penya Puigverd de Lleida amb la pilota. Firmeu-me-la. I escolta, i el Belanys, quan va veure que em tenia agafat, lo va parar Sí? el policia. Sí? Va parar, diu, no. Oi, tu tens lo sotil, no? Sí, tots, Eusebio, homes. aquest és Mairena, posa aquí. Herrera. Ah, Herrera, Deu ser val, val. l'Herrera. Val. Això ja està rebentat. Deixo la pilota, que no passés res. Sí. Tu que has vist Maradones, perquè n'has vist més d'un, Kubales, també més d'un, Cruyff i tot plegat, Messi és millor que tota aquesta colla de jugadors? Tu que n'has vist de tots colors, eh? És que és una pregunta que m'agrada fer El que passa- a la gent que han vist molt futbol. El que passa que el Messi fa un futbol tan senzill que la fenyada és a poder comparar. Però jo el Maradona m'ha cautivat tota la vida. Aquella esquerra del Maradona és terrible, xiquet. Sí? Nada menys que també he jugat amb la Barcelona. Sí, tant i tant. I li he vist cada cosa, cago aquest tio. Com... Messi no? Sí. No, va, sí, home. Està a l'altura de Maradona. I més no? Però, a la història que jo he viscut del Barcelona, aquest senyor, Sí. saps qui és aquest? Kubala. César, collons. A César, collons. Aquest és l'home que m'ha deixat més Sí? satisfet. Que t'ha deixat més empremta, César. El César ha estat un jugador superinternacional, però amb totes i per tot, perquè aquest home tenia un Coco. cap, Un cap, per rematar. els dos peus, sabia jugar al futbol, jugava per tot el camp. Una altra de les coses que tens aquí que m'agrada molt, perquè clar, estem a Lleida, és aquest escut molt kitsch fet de cargols del Barça. Sí. Te'ls vas fotre, els cargols, o no? I tant, xiquet, i tant. Pobrets. Ensenya'ls inves, no? Això és una creació teva, això. Sí, no sé en què... Com se'n va inventar, això? No sé què fer, ni pues, venga, pim-pam, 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 pim-pam. Pobrets. Calla, que surt bé, això. Sí, Si surt bé. és preciós. No? Em vas acollir, tu, de cargols. Escolta, ets un crac, Josep Maria. Jo avui t'he portat, també, de la pastisseria, que això és un campió del món, això, eh? El que fa els pastissos és un campió del món, el Josep Maria Rodríguez, que és amic del programa, i t'he portat un escut del Barça de xocolata perquè el disfrutis, d'acord? No ho havies d'haver fet. Per què no? Havies d'haver portat una cosa que la pogués deixar aquí, perquè si jo m'ho he de fotre és com si no... No tens nets? Sí, que No estaran contents per la xocolata? No, els agrada pas a la canalla la xocolata. La xocolata surt de tot arreu. Aquí mateix. Val, espera, fem una cosa, no m'emprenyis. Avui et deixo això. La propera vegada que baixi, que vingui aquí a Lleida, et portaré un article per col·laborar en el teu petit museu. Et sembla bé? Sí, escolta, no saps el que et volia dir. Xocolata, ara, Xico. si em poso a esgronar d'aquí, ne sortirà de tot arreu, t'aviso. Sí, però estarà més passada que tu i jo junts, eh? No està passada, no. No, No està no, a passada, veure. que van plàstics... Josep Maria, i no venen se'n dos. mengis la xocolata que tens aquí i fota't aquesta. I un altre dia, quan baixi, aquí a Puigverd, et porto algun article per col·laborar al museu, d'acord? Vinga. Gràcies per tot, eh? Molt bé, a veure. Vinga. I bé si mos aviseu quan surto aquesta entrevista. Ja t'avisarem. Que no avisareu ni res, Que eh? sí que avisarem, no pateixis. Bueno, a Jo veure. et dono la meva paraula. Ja està? Ja està. La caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours, d'hier et demain. Le vent les portera. Està a punt ja? Sí, Sí? Això és per Barça TV. va ser bé, tranquil, jo no ho sento res. Però digue-li que per quan és. És pel Barça bé, això, eh? Vale, m'han triat a mi. Per Barça B no, Barça TV. A Barça que bé. Barça que bé. Barça TV. Barça també. Vale, Ara. Són molt del Barça? Molt del Barça, sí. Sí? Tens aquí el Barça, tu, eh?
Fa molts anys que el seguim. Sí? El Valdés, l'Alves, Piqué, Pujol Pujol, Jordi i Jordi Alba, sí, sí. i Jordi Alba. Sí. I tinc les ressenyes d'ahir del jugador de l'Aníbal, molt bo, Qui és l'Aníbal? el de lateral esquerre. L'Aníbal o la Vidal? La Vidal, Ah, l'Aníbal és un altre. la Vidal. L'Aníbal és el Lecter. I ahir va fer un gran partit. Saps el Lecter? Sí. El de... Està bé aquesta festa, és molt Juego de Tronos, eh? Molt guapa, Ja una som festa molt guapa. padrins. Saps què és Juego de Tronos? I res padrins, Juego de Tronos? No, Game of Thrones. Dimatrongs, El Game of Thrones. Dimatrongs. Sí. És una sèrie molt bona, que és tot medieval, així. Ah, ja, vale. Tu no et disfresses, tu? No. Per què? Ara que... Perquè tinc massa anys. En ja. Déu, No escolta, estic també gaire et podries mormós. tirar uns altres pantalons, En Déus. Què passa? En Déus, tot A fora certa d'edat. edat, l'humor va marxant. A certa edat, l'humor va Però tu és marxant. que tu ets catxondo, tu, eh? Jo m'hauria fotut fora de casa. No, home, no fotis, no fotis. Una colla amb sentiment camina amb mi. Un sol cor des de la crossa fins al cim. Bategant m'empenya amb força com el vent. I enlairant-me fins als núvols toco el cel. Dona'm un. Tu sol que els fas a tots? No me'ls faré perquè n'he perdut una. Però tu ets el Messi d'aquí, no? No, Sol que els fas a tots? No? Com et dius? Leo? Ton. Ton, Llucià. Ja et conec, jo. Ah, val. Tu notes com es van acollonint, com et vas, No. a mesura que et vas acostant? No noto com hi vaig acollonint jo a mesura que la cosa es va avançant. Com si s'apropés Messi a la defensa, saps? Va passar amb el passenger, no? Exacte. Bueno, m'ha estat un gust, un plaer, de veritat. Igualment. Fes. En què consisteix aquest ball? Bueno, és el preludi de la sardana i és molt antic Sí. i es fan diferents punts, tot i que té tirada de curts i tirada de llargs, però és diferents punts. Sweet reunion, Jamaica and Spain. We're like how we were again. I'm in the tub, you on the sea. Lick your lips as I soak my feet. And then you know this. Hola, modistes? Què tal? Us porto els vestits. Molt macos, els medievals, però és que saps què passa? Que no m'hi acabava de veure. És que amb aquesta calor, a més a més, perquè no... Perquè no li feia cap favor. No De feia veritat, cap favor. enteneu-lo. No quedava molt estilitzat, tampoc, ja. Bueno, doncs no et preocupis, però com que sabíem que venies, Sí? t'han fet un obsequi. Ah, molt bé. T'han preparat una cosa per tu. Més vestits no, eh? No, no és un Ah, vestit, què és no, això? perquè si fa calor... Això és... Així, mira. Ostres, que xulo! T'agrada? Home, això sí que m'ho portaré de Sí, gust. això t'ho enduràs? Sí, la veritat és que... Home, que xulo! Del Quina Mira. Penya, a més a més. Això ho feu vosaltres, també? Sí, també. Doncs això sí que us ho nosaltres. agraeixo, petons. Gràcies, Vinga, a tu. And it was your heart
Següent. Molt bé. Llucià, com hem acabat així? No ho sé, és igual. Deixo estar. Següent. Quina penya. Mare de Déu. Següent. Viurà un sentiment, lluitem pel que creiem. D'acord, blaugrana, culers, som i serem. Barça, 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 Está claro, ¿no? Jugar algún día ahí en el Nou Camp y poder triunfar. Creo que ese es el sueño mío como de cualquiera que estamos aquí. Bon dia a tothom, benvinguts a tots i gràcies per la vostra assistència a aquest Memorial Kubala, un acte per retre homenatge a l'home i a la llegenda que va ser en Kubala. El club vol honorar la seva memòria i el seu llegat, compartint amb tots els assistents el seu record. A continuació, i per donar inici formal a l'acte, donem la paraula al vicepresident del Futbol Club Barcelona, senyor Jordi Cardoner i Casaus, el que convido a pujar a l'estrada. Bon dia a tothom i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per estar aquí. Avui és un dia, és una festa en un espai nou, en un espai nou perquè és nou, però en un espai que pertany al club des de fa molts anys,
i avui el que hem fet és netejar-li una mica les tripes, la cara, i fer-lo com aquest, que és l'acte que avui